Oregon, una terra de contrastos sorprenents. A l'oest, un paisatge primitiu al límit del món. A l'est, quilòmetres de desert a gran altitud. Massa desolat perquè hi hagi vida. Però arreu hi ha evidències d'un ric passat volcànic. Una llengua de lava on els astronautes de l'Apolo 11 es van entrenar per caminar per la Lluna. Un enorme cràter amb el llac més fondo d'Amèrica del Nord. I muntanyes pintades que contenen els fòssils de fantàstiques criatures antigues. Oregon sempre ha estat conegut per l'esperit optimista dels seus pioners i l'èxit dels seus emprenedors. Va ser aquí on un atleta universitari i el seu entrenador van convertir la idea senzilla d'unes sabatilles per córrer en la marca de roba esportiva més coneguda de tots els temps. I on un jove viticultor va sorprendre el món, cultivant a Oregon un raïm que ha guanyat premis. És un lloc on els addictes a l'adrenalina s'enlairen al damunt d'un dels rius més grans de l'oest. Aquí, fins i tot l'energia és alternativa. Tan orgullós està aquest estat del seu esperit innovador, que va encunyar el lema «Vola amb ales pròpies». Això és Oregon. Els Estats Units des de l'aire. Oregon. El nostre viatge per Oregon comença en un lloc que no admet una descripció senzilla. La ciutat de Portland resulta difícil d'etiquetar. Individualitat, excentricitat i ser diferent expressament. Una combinació única i intrínsecament típica d'Oregon. És un lloc amb una vena inconformista. El lloc on va néixer el creador dels Simpson, Matt Groening, i on va viure la infantesa la rockera grunge, Courtney Love. Aquí els pubs no es limiten a servir cervesa. És molt probable que l'elaborin ells mateixos. És la capital no oficial de la cervesa artesanal i la ciutat amb més establiments de tatuatges per càpita del món. Però només des de l'aire es pot descobrir com s'ho fa Portland per posar les coses de cap per avall. Hi ha jardins que creixen en 11 hectàrees de terrats. Són sorprenents, però sensibles. Recullen l'aigua de la pluja que d'una altra manera s'escolaria. Redueixen la contaminació i estalvien energia. Reinventar les zones verdes és només una de les maneres que tenen a Oregon de repensar les coses i de mantenir viu l'esperit aventurer dels primers pioners de l'estat. Per entendre com una de les ciutats més peculiars dels Estats Units ha arribat a ser com és, cal remuntar-se en el temps, començant per un dels llocs més agrestos d'Oregon. Al centre d'aquest estat hi trobem un lloc de reunió inusual, al peu de les muntanyes Ochoco. Un lloc que sembla que respira l'aire de l'esperit pioner d'Oregon. El riu Crooked, el riu corbat, té un nom ben escaient perquè serpenteja entre els vessants escarpats de les agulles verticals de Smith Rock. Aquest castell de pics espadats té el seu origen en una catastròfica erupció fa gairebé 20 milions d'anys. Cendres, lava i trossos de roca incandescent van sorgir com un antic brollador de petroli i després es van refredar. I amb el temps, l'erosió els va convertir en aquestes enormes agulles de pedra. En algunes cultures, els indrets com aquest atreuen els místics. A Oregon és un paradís pels aventurers. Benvinguts a un dels llocs més sensacionals per a l'escalada esportiva d'Amèrica del Nord, que desafia els millors del món a trobar noves vies per escalar les superfícies més exigents. La més dura de totes és un pilar de 90 metres que sorgeix damunt de la vall. En diuen Monkey Face, la cara de mico. Per aquests experts escaladors esportius no es tracta només de fer el cim, sinó de trobar la via més difícil possible per pujar i baixar del pic. Escalant parets verticals, penjats d'una única corda, i baixant fent ràpel cap a l'abisme. L'èxit definitiu
ser el primer a escometre una via nova i més difícil i guanyar-se el privilegi de batejar-la. L'any 1992, Monkey Face es va convertir en una icona internacional, quan l'escalador francès Jean-Baptiste Trigu va ascendir per primer cop per la paret desplomada de l'est. Immediatament va eclipsar les vies més difícils d'Amèrica del Nord. La va batejar amb el nom Fes-ho i prou. Quan els escaladors arriben al cim de Smith Rock, molts aprofiten el moment per gaudir de les vistes d'un dels paisatges més extraordinaris d'Amèrica. Fa més de 2 segles, un parell d'aventurers també van admirar les vistes d'aquest territori. L'any 1805, Lewis i Clark van baixar pel riu Columbia i finalment van poder veure l'oceà Pacífic. Era novembre, i amb l'hivern que s'acostava van començar a muntar el campament en un bosquet d'alzines que van anomenar Fort Clatsop, per una de les tribus de nadius americans de la regió. William Clark va marxar amb un grup costa avall a la recerca de provisions. A la tardor, aquesta costa és ara un lloc popular per venir-hi a veure balenes grises en la seva migració anual entre el mar de Bering i Mèxic. Una mica més endavant, Clark es va exclamar davant dels cingles espadats del Cap Tillamook, que va descriure el seu diari com la muntanya més escarpada i alta que he pujat mai. També va trobar l'esquelet d'una balena blava, que el seu grup i ell van mesurar que feia més de 30 metres. I els exploradors es van poder procurar 135 quilos de greix de balena dels membres de la tribu dels Tillamooks. Feia setmanes que menjaven carn seca d'ant i Clark va escriure: «Gràcies a la providència per enviar-nos la balena». Avui, en aquesta costa hi ha els ossos d'un altre esquelet, víctima de les perilloses aigües de les costes d'Oregon. Això és el buc d'acer del Peter Iredale, un vaixell anglès de 4 pals que continua atrapat a la sorra des d'un dia ventós del 1906. Arrossegat pel vent i el corrent, el vaixell va embarrancar amb tanta violència que 3 dels pals es van partir amb l'impacte. Tothom que hi havia a bord va ser rescatat. I en agraïment, el capità es va acomiadar del seu vaixell dient: «Que Déu et beneeixi i que els teus ossos es rovellin en aquesta sorra». Cosa que han fet, i encara avui atrauen banyistes encuriosits. Abans de l'era del GPS i el radar, els pescadors que navegaven per aquesta franja de costa es podien orientar entre la boira escoltant els ocells de la roca de Haystack. Aquest penyal de lava de 72 metres és la tercera formació de roca intermareal més alta del món i un lloc de nidificació d'aus marines durant tot l'any. Costa d'imaginar que els crits dels ocells poguessin salvar els vaixells de la calamitat, però més cap al nord tenim una prova de com de perilloses poden ser aquestes aigües. Els 27 quilòmetres de desembocadura del riu Columbia són una zona coneguda com el cementiri del Pacífic. Aquí les aigües semblen encalmades, però sota la superfície, els forts corrents del riu xoquen amb el mar de fons de l'oceà, cosa que provoca que els bancs de sorra sota l'aigua canviïn imprevisiblement i puguin enganyar fins i tot els capitans més experts. Al llarg dels anys s'han enfonsat aquí 2.000 vaixells i s'han emportat amb ells 700 vides. És per això que aquesta zona compta amb la flota de guardacostes més gran de la costa nord-oest dels Estats Units. Però els forts corrents no han estat l'únic perill amagat sota les aigües. Just abans de la mitjanit del 21 de juny de 1942, un submarí japonès a uns 13 quilòmetres de la costa va disparar 17 obusos contra territori dels Estats Units abans de desaparèixer ràpidament mar endins. Els obusos van caure aquí, a Fort Stevens. Va ser l'únic atac contra una instal·lació militar del continent americà durant la Segona Guerra Mundial. Actualment, els visitants exploren les bateries que els soldats van ocupar ràpidament enmig de la fosca, llestos per repel·lir l'atac japonès. Però abans que poguessin disparar, els oficials van considerar que el submarí ja era massa lluny. Fort Stevens va deixar d'estar en servei l'any 1947, però encara fa guàrdia a la desembocadura del Columbia.
la porta dels vaixells que fan cap a Portland. 16 quilòmetres riu amunt passen per sota del pont Astoria-Megler. Amb més de 6 quilòmetres de longitud, és el pont de gelosia continu més llarg dels Estats Units. Dissenyat per aprofitar la remarcable estabilitat dels triangles d'acer collat, va ser una meravella de l'enginyeria quan va obrir finalment el trànsit l'any 1966. Això és l'extrem nord-oest d'Oregon. El poble d'Astoria s'alça al seu límit. Ara hi viuen 10.000 persones, però Astoria va començar com un petit post de comerç de pells i no gaire després que hi arribessin Lewis i Clark es va convertir en la primera colònia europea al nord-oest. Quan Lewis i Clark van arribar a l'Oceà Pacífic l'any 1805, van gravar les seves inicials en un arbre. Aquell arbre ja no hi és, però actualment Astoria és conegut per un altre seguit d'inscripcions. La columna Astoria, erigida el 1926, commemora l'expansió dels primers colons d'Oregon cap a l'oest, el seu primer contacte amb els indis americans i fets clau del viatge de Lewis i Clark. Com il·lustren aquests gravats, molta més gent va seguir els seus passos, inclosos els pioners del Camí d'Oregon. Entre començaments i mitjans del segle XIX, més de 10.000 persones van arribar al territori pel Camí d'Oregon. Aquesta ruta terrestre portava els pioners a l'est d'Oregon, en el que avui és la frontera amb Idaho, i a través del desert occidental de l'estat, en el seu viatge cap a l'oest. Un dels pioners que van patir les penúries del camí a través dels erms d'Oregon va ser una dona que es deia Amelia Knight. L'Amelia, el seu marit i els seus 7 fills ja havien recorregut 2.000 quilòmetres des d'Iowa. El 12 d'agost del 1853 va escriure una entrada al seu diari. Viatjàvem a poc, quan el nostre bou ha caigut mort al jou. Amb prou feines he pogut reprimir les llàgrimes per aquest pobre bou que ens havia ajudat a arribar tan lluny i ens havia donat fins al seu últim pas. Però la família Knight va continuar endavant, empesa per la creença que els esperava una vida millor. Poc després d'entrar en territori d'Oregon, el camí girava cap al nord per terreny de bosc i matolls i després seguia el riu Columbia cap a l'oest. Aquesta marrada cap al nord era crucial. Continuar recte pel centre d'Oregon hauria significat enfrontar-se a un dels terrenys més inusuals i inhòspits d'Amèrica. Imagineu intentar fer passar un carro per aquí. Trobar-se als Painted Hills, els turons pintats, del nord d'Oregon central, pot fer que un es pensi que l'han transportat a Mart. De fet, aquesta meravella paisatgística és un document extraordinari dels últims 40 milions d'anys. Un diari dels canvis en el clima, la flora i la fauna. És la història del passat remot d'Oregon explicada en terres de colors. El vermell és una reminiscència dels primitius boscos humits de sequoies i roures. El groc, d'un temps que el clima es va tornar sec. I tot preservat en un polsim de cendra volcànica de desenes de milions d'anys d'antiguitat, que ha mantingut aquestes muntanyes pelades de vegetació perquè tothom les pugui admirar. Temps era temps, també havien passat per aquí les bèsties prehistòriques, cavalls tridàctils, porcs de la mida d'un bisó i rinocerons. Se n'han recuperat molts milers de fòssils. L'activitat volcànica ha canviat dràsticament l'aspecte d'Oregon. El magma líquid ha format moltes d'aquestes muntanyes i els rius de lava cobreixen centenars de quilòmetres quadrats. Això són els altiplans de lava d'Oregon, on trobem alguns dels paisatges volcànics més joves i espectaculars de l'estat. Amb una altura de 150 metres per damunt d'una planura boscosa hi ha Lava Butte, un tipus de volcà anomenat Con de Cendres, que es va formar fa 7.000 anys. A la seva vora hi ha una estació de bombers amb vistes al camp de lava que va sortir del volcà. Arreu d'Oregon es poden veure llengües gegantines de lava, però cap com aquesta, coneguda com la Gran Llengua d'Obsidiana.
Fa 1.300 anys, un volcà proper va vomitar 130 milions de metres cúbics de vidre volcànic líquid. Prou per asfaltar una carretera que fes 3 vegades la volta al món. En el seu estat sòlid, l'obsidiana és perfecta per fer-ne eines. El tall d'un ganivet d'obsidiana és més esmolat que l'acer. No és exactament un terreny fàcil. Als anys 60, la NASA va descobrir que la superfície de la Lluna s'assemblava molt a aquesta llengua de lava. Els astronautes de l'Apollo 11, Neil Armstrong, Buzz Aldrin i Michael Collins van venir aquí a entrenar-se a caminar per un terreny desigual i imprevisible per després no estripar els vestits espacials a la Lluna. La gent d'Oregon ha aconseguit familiaritzar-se amb aquestes terres de lava. La ciutat de Bend és una de les poques dels Estats Units que tenen un volcà dins dels límits del municipi. El volcà Pilot era un punt orientatiu per als nadius americans i per als primers exploradors blancs que travessaven l'altiplà central d'Oregon. Avui és una talaia popular. Amb 300 dies de sol a l'any, Bend és un centre d'activitats a l'aire lliure i una escala per als esquiadors que es dirigeixen als pics propers. El surf de rem és l'últim esport que ha fet fortuna a Oregon, importat des de Hawaii per un parell de surfistes de la costa nord l'any 2001. Bend potser és avui un centre d'oci, però aquestes xemeneies platejades ens remeten als orígens de la ciutat com a poble d'esforçats llenyataires. Des de finals de la dècada del 1910, aquest barri d'Old Mill ha acollit algunes de les serralleries de fusta de pi més grans del món, que en el seu moment àlgid produïen més d'1 milió de metres cúbics de fusta a l'any. Què alimentava aquest motor industrial? Els pins ponderosa. Aquests gegants prosperen en els sòls secs i volcànics de l'Oregon central. Les seves arrels llargues s'enfonsen fins a arribar a un sòl més humit, i la seva fusta recta, lleugera i dura va tenir molta demanda per a la construcció de vaixells durant la Primera Guerra Mundial. Els primers pioners d'Oregon habitaven aquesta part de l'estat. Però a principis del segle XX, els promotors van mirar de colonitzar una zona que es diu Fort Rock. Aquest anell gegant es va formar fa prop de mig milió d'anys quan va borbullejar lava dins d'un antic llac que abans ocupava aquests deserts. Potser les cendres explosives van aixecar aquests murs de roca, però van ser les onades empeses pel vent el que els va anar erosionant dia a dia. A prop d'allà, un seguit d'edificacions mig derruïdes són tot el que queda d'una estafa de tombants de segle. Els promotors van vendre la promesa d'aigua subterrània i d'una potencial ramificació de la línia de tren. Cap de les dues coses va ser veritat, cosa que va deixar un poble fantasma de somnis trencats. Extensions enormes d'aquest estat continuen sent remotes i pràcticament inevitables. Però per alguna gent això també ha estat l'atractiu d'Oregon. Avui el poble d'Antelope acull un campament de joves cristians. Però a començaments dels anys 80, un guru de l'Índia que es deia Bhagwan Sri Rajneesh va intentar apoderar-se del poble. El seu ranxo de 26.000 hectàrees que es deia Rajneeshpuram va ser el centre d'operacions per als milers dels seus seguidors, coneguts com a Rajneeshis. Van netejar 1.200 hectàrees de terreny del ranxo per cultivar el seu propi menjar i van construir una central elèctrica de 10 megawatts. Unir-se a la comuna significava donar tot el que contenia, fins i tot el compte bancari. Potser era això el que permetia a Rajneesh posseir tota una flota de Rolls-Royce. També es va saber que el grup havia acumulat tantes armes que tenia més potència de foc que tota la policia estatal d'Oregon a l'est de les cascades. Però l'any 1985, un dels líders de la comunitat va intentar alterar les eleccions al comtat amb un atac atroç. Va contaminar amb salmonel·la les amanides de 10 restaurants locals. Va ser el primer acte de bioterrorisme als Estats Units. Un any més tard, el somni s'havia acabat i Rajneeshpuram estava abandonat. Al llarg de la història, Oregon ha atret molta gent que buscava alternatives de vida. Des de pioners voluntariosos
fins a escaladors esportius que s'enfilen als seus cims volcànics. Però actualment també atreu les energies alternatives i un bosc creixent d'aparells gegants que funcionen amb el vent. Sembla com un hort de molinets gegants que broten arreu del paisatge, dominant l'horitzó per damunt de les plantacions de blat del comtat de Wasco. Aquest és el centre de la indústria de l'energia eòlica a Oregon. Les torres s'enfilen 20 metres cap al cel. L'arc de les seves pales abasta més de 60 metres. Cada una d'aquestes turbines genera fins a 2,4 megawatts, prou per donar electricitat a 420 cases. L'energia eòlica proporciona actualment més del 6% del subministrament elèctric total d'Oregon. El vent és de franc, però la tecnologia de les turbines no. Les torres, els rotors i les pales es fabriquen arreu del món i després es transporten a Oregon. L'estat té ara gairebé 1.200 turbines en més d'una dotzena de parcs eòlics. A mesura que es multipliquen els molins, també es multipliquen les crítiques. Fan un soroll incessant, espatllen les vistes, són una amenaça per als ocells. Les queixes augmenten, però no es pot qüestionar que el vent s'està convertint en una alternativa important a les fonts d'electricitat tradicionals d'Oregon. I la demanda energètica no para d'augmentar a l'estat, sobretot per part de la creixent economia digital d'Oregon. Veient-los, un no ho diria mai, però aquests edificis sense cap distintiu són l'autèntic cor d'internet. Si cerqueu a Google Justin Bieber, Lady Gaga o Tsunami Japó, és probable que la vostra cerca sigui encaminada a través d'aquesta instal·lació, juntament amb milions d'altres sol·licituds de cerca i correus electrònics. Se la coneix com la granja de servidors de Google i que estigui ubicada al costat del riu Columbia no és casualitat. Les torres de refrigeració de la granja de servidors necessiten fins a 100 megawatts, prou energia per alimentar 40 milions d'iPads. I és la veïna central hidroelèctrica de The Dalles, amb una sala de màquines de 800 metres de longitud, la que proporciona a Google una font regular d'energia barata i renovable. La tecnologia bàsica de l'energia hidroelèctrica ha existit des de l'antigor. Es reté l'aigua darrere d'una resclosa i després es canalitza el corrent a pressió per una turbina giratòria. El potencial del Columbia com a font d'energia renovable ha transformat aquest riu majestuós. La presa de Dalles només és un dels molts projectes hidroelèctrics de l'estat. Acabada el 1938, la presa de Bonneville va ser la primera. Des d'aleshores s'han construït 14 projectes hidroelèctrics més al riu Columbia. Però aquesta electricitat ha tingut un preu. Les preses han fet gairebé impossible la vida per als salmons d'Oregon. També han inundat i destruït els terrenys de pesca tradicionals dels nadius americans. Un d'aquests terrenys de pesca era una sèrie llegendària de cascades que els nadius americans anomenaven silailo. Les cascades han desaparegut, i les cabanes per assecar el peix que abans ocupaven els marges del riu també. Però la construcció d'una nova casa llarga tribal a Silailo Village és un indici de la recuperació d'un poble. Construïda amb l'ajuda del cos d'enginyers de l'exèrcit, és un lloc de reunió per als membres de les tribus índies americanes de la conca del Columbia. Quan Lewis i Clark van viatjar riu avall l'any 1805, van calcular que hi podia haver fins a 10.000 nadius americans a la regió, el doble de la població de la ciutat de Washington en aquella època. Els historiadors creuen que aquesta regió tenia una de les concentracions més grans de nadius americans del continent, i gran part de la seva vida econòmica i social se centrava en el salmó del riu Columbia. Com els primers pioners de l'estat, els salmons també són uns viatgers tenaços. Des que neixen al Columbia, viatgen riu avall fins al Pacífic, on passen entre 4 i 5 anys. Després, el seu instint natural és tornar riu amunt per pondre els ous al lloc on van néixer. Però aquestes preses dificulten molt el viatge. Per mirar de mitigar l'efecte de les preses, es van construir unes escales per a peixos perquè els salmons poguessin saltar de bassa a bassa i superar la presa per arribar a les seves zones de posta. Algunes de les escales han esgotat i mort més peixos dels que han transportat.
però 1 milió de salmons encara aconsegueixen continuar cada any riu amunt. En altres temps, la hidroelectricitat del Colúmbia era lloada com a font fantàstica d'energia renovable. Però recentment els crítics es queixen que aquest riu, abans majestuós, ara no és més conseguit d'embassaments entre preses. Malgrat les preses i la pèrdua de les zones de pesca tradicionals, el salmó continua tenint una gran importància econòmica i cultural per a les tribus de la conca del Colúmbia. Aquest matí, els pescadors estiren les llargues arts de captura passiva que s'han omplert durant la nit amb centenars de salmons reials. L'origen dels seus coneixements es troba en les pràctiques de pesca establertes molt abans de l'arribada dels europeus. Tradicionalment, eren els homes els encarregats de les xarxes de pesca, però actualment els homes que només tenen filles sovint també les ensenyen a pescar. Els nadius americans tenen els drets comercials exclusius en aquest tram del riu. I no tots els salmons que pesquen són iguals. Hi ha el salmó platejat, el salmó roig i el salmó queta. Tot i que el millor és el salmó reial. Se'l valora per la mida i per la carn vermellosa i ferma, i també és el peix de l'estat d'Oregon. No hi ha cap lloc millor per observar aquest riu majestuós que des d'aquí. Vista Point. Un enginyer ho va qualificar com un observatori des del qual es pot veure el Colúmbia en comunió silenciosa amb l'infinit. Vista Point es va construir el 1916 com a part del projecte de l'autopista del riu Colúmbia, la primera d'un seguit d'autopistes panoràmiques planificades als Estats Units. L'autopista ressegueix 65 quilòmetres de riu adaptant-se a tots els revolts. Quan la van inaugurar l'any 1916, la revista Illustrated London News la va qualificar com la reina de les carreteres. La paret que s'eleva per damunt de l'autopista ajuda a canalitzar els vents per la gorja. I són aquests vents el que porta surfistes d'estel d'arreu del món a solcar les onades del riu Colúmbia. Els surfistes normals confien en la força de les onades, però aquests addictes a l'adrenalina van enganxats a un estel i volen amb el vent. La velocitat i la direcció dels surfistes d'estel depenen de com controlin l'estel. Quan el vent bufa fort com ara, pot ser un esport perillosament ràpid. Sobretot si el surfista no sap com girar l'estel contra el vent per frenar. Han calgut milions d'anys i esdeveniments geològics formidables per crear les condicions que fan del riu Colúmbia el lloc perfecte per practicar aquest esport. Fa 17 milions d'anys, un seguit de rius de lava van travessar la regió i en refredar-se van formar capes de basalt. Molt més tard, el riu Colúmbia va començar a obrir-se camí a través d'aquestes capes i va anar creant parets de centenars de metres d'alçada. Des d'aquestes parets de roca, 77 salts d'aigua cauen cap a la gorja només a la banda d'Oregon. Però el més impressionant de tots són les cascades de Multnomah, amb una altura de 190 metres. És el lloc perfecte per observar la història geològica d'Oregon. A la paret de les cascades s'hi poden veure 5 rius de lava diferents. Molts visitants viatgen per l'autopista del riu Colúmbia només per poder veure aquest lloc tan fabulós. Tot i l'origen volcànic d'aquesta vall, va ser durant l'última glaciació quan es va inundar per un seguit de torrents inimaginables. La mare de tots els brolladors, coneguda com les inundacions de Missoula. Un enorme llac glacial de Montana va rebentar una resclosa de gel i va deixar anar un torrent d'aigua de proporcions bíbliques pel que ara és el riu Colúmbia. Els geòlegs creuen que va omplir tota la gorja fins a vessar i va continuar avall. Cap al final d'un recorregut de 1.600 quilòmetres, el torrent d'aigua es va escampar per la vall de Willamette, deixant-hi no només aigua, sinó també desenes de milions de tones de rics sediments. Els pagesos que treballen avui a aquests camps d'Oregon, de fet, estan llaurant terres de Montana.
Les notícies d'aquestes terres fèrtils van atraure els colons ja a principis del segle XIX. Tot i que per a molts arribar fins aquí significava haver de travessar a peu una de les serralades més grans dels Estats Units. Per damunt de les valls occidentals d'Oregon s'alcen les muntanyes de les Cascades, monuments desiguals a la força de la lava líquida. Formen part d'un seguit de pics fabulosos que s'estenen des del Canadà fins a Califòrnia. Molts són fàcils de reconèixer des de lluny. Entre aquests, les Tres Germanes. I el pic més espadat de tots, el Mont Tilson. Amb una altura de 2.799 metres, se'l coneix com el Parallamps de les Cascades. Fa 150 anys, aquestes muntanyes eren l'últim gran obstacle per als primers pioners d'Oregon en el seu viatge cap a l'oest. Una pionera, Amelia Knight, va descriure aquest tram del viatge en el seu diari. Viatjàvem pel pitjor camí que s'hagi fet mai, esquivant soques d'arbre, troncs i arbres caiguts. La millor fusta del món deu ser aquí, a les muntanyes de les Cascades. Els prospectors de la fusta li van donar la raó. Aquestes coníferes enormes no tenien res a veure amb el que haguessin vist a l'est. Les primeres explotacions forestals a Oregon van començar a mitjans del segle XIX, però no va ser fins al 1938 que l'estat va superar l'estat veí de Washington com a principal productor de fusta del país, posició que ha mantingut fins avui. Els boscos antics de pi d'Oregon i pícea de Sitka han estat substituïts per un mosaic de clapes. Un cop tallada, la fusta es transporta a les serralleries perquè la processin. Però no era fusta el que buscaven els pioners del camí d'Oregon. La seva terra promesa era una fèrtil vall fluvial anomenada Willamette, que s'estén des de Portland cap al sud fins a Eugene i més enllà, entre la serralada de les Cascades a l'est i l'oceà Pacífic a l'oest. La vall de Willamette és la zona més poblada d'Oregon. Des de fa segles, les seves terres fèrtils han atret milers de persones amb la promesa de prosperitat. El 13 de setembre de 1853, després d'un viatge de 5 mesos i 3.200 quilòmetres, la família Knight per fi va trobar un lloc adequat per a una granja. 4 dies més tard, quan l'Amelia Knight va haver parit el seu 8è fill, el seu marit va canviar els bous per 2.000 metres quadrats plantats amb patates i una petita cabana de fusta sense finestres. Els pagesos i ranxers han continuat explotant aquesta vall fèrtil amb tota mena de noves collites i bèsties. Quan l'any 1990 la família Campbell va decidir experimentar criant a Oregon alpaques d'Amèrica del Sud, semblava que no hi toquessin. Però avui, el seu ranxo, Alpaques d'Oregon, és només un dels 10 de la seva mena a la regió. Un motiu pel qual els ecoranxers d'avui prefereixen les alpaques és que són molt resistents a les malalties. Mengen una desena part que un cavall i cada any una sola alpaca produeix $400 de llana de molt bona qualitat. Són el recurs renovable perfecte. A prop d'allà hi prospera una altra espècie importada. Això són els turons de Dundee, zona de sòls vermellosos i fèrtils que s'han demostrat molt valuosos per als viticultors. El gust saborós i la complexitat del raïm de Willamette es deu a una combinació única de pendent, sol i clima que dona molta personalitat al vi. L'any 1965, quan el jove viticultor pioner David Lett va arribar als turons de Dundee des de Califòrnia amb els 3.000 ceps inicials, molta gent estava convençuda que era boig. Pensaven que els hiverns freds i humits i els estius calorosos i secs d'Oregon no servirien per fer vi. Però quan els seus vins Pinot van rebre les més altes distincions a França l'any 1979, els entesos van haver de reconèixer que Oregon era un lloc de primera per fer-hi vi. I allò va comportar una explosió del nombre de vinyes a l'estat de només 5 als anys 60 a més de 300 actualment. Aquesta vinya ocupa més de 400 hectàrees i s'hi cultiva raïm orgànic certificat. És evident que Oregon és un bon lloc per al vi. Però no totes les indústries són tan populars a l'estat.
Aquesta enorme fàbrica paperera és a la vora de la riba del riu Willamette. Calen grans quantitats d'aigua i de productes químics per convertir les estelles de fusta en paper. Però els residus tòxics de les fàbriques com aquesta s'han anat filtrant al riu i han causat defectes genètics als salmons i altres peixos. La vall de Willamette ha estat el nucli industrial i agrícola d'Oregon des que va ser colonitzada. També hi trobem la Universitat d'Oregon, que va començar a oferir classes a prop de la ciutat de Eugene l'any 1872. La gent d'aquí en diuen la UDO. El seu crit d'ànim és "Som ànecs", dedicat a la seva estimada mascota palmípeda. Un dels motius de fama de la UDO el trobem a l'altra banda del campus, a la fraternitat Omega que sortia a la pel·lícula satírica Animal House. Malauradament, ja no es fan festes de togues a la Casa Delta. La van enderrocar l'any 1986. Però el campus encara té fama de liberal i d'abordar l'ensenyament superior des del qüestionament de l'autoritat. Al campus també hi trobem Hayward Field, conegut amb el sobrenom de la pista dels Estats Units. D'aquí n'han sortit moltes estrelles olímpiques de l'atletisme, inclòs el natural d'Oregon Steve Prefontaine, que va aconseguir 15 rècords dels Estats Units. I va ser a Hayward l'any 1964, on un atleta universitari i el seu entrenador van tenir la idea que va començar la marca de roba esportiva de més èxit de tots els temps. Els fundadors de Nike, Bill Bowerman i Phil Knight, van començar amb un encàrrec de 300 sabatilles que van vendre des del portaequipatge d'un cotxe Plymouth Valiant. El logotip i les Air Jordan van venir més tard. Les sabatilles Nike ara es fabriquen a l'estranger, però aquí a les oficines principals de l'empresa, a Beaverton, intenten produir sabatilles cada cop millors. Els millors atletes han estat convidats a entrenar-se aquí i millorar la seva tècnica en laboratoris avantguardistes que poden simular les condicions de córrer a gran altitud. Els 17 edificis del campus han estat batejats en honor de les llegendes de l'esport que ha patrocinat l'empresa, com ara Michael Jordan, Lance Armstrong, Mia Hamm i John McEnroe. Aquest llac de 2,4 hectàrees serveix de llar per a ànecs migratoris, cosa força escaient si tenim en compte que Nike la van començar un parell d'ànecs de la Universitat d'Oregon. Quan Oregon va esdevenir finalment estat l'any 1859, el poble de Salem, al centre de la vall de Willamette, va ser una elecció lògica com a capital. El seu parlament es va construir el 1938 reflectint l'estil Art Deco similar al centre Rockefeller de la ciutat de Nova York. En lloc d'una cúpula tradicional, els arquitectes Trowbridge i Livingston van dissenyar una rotonda de 50 metres d'altura. Se l'ha criticat perquè sembla un pot de pintura, això si t'hi fixes, sota de l'estàtua daurada de més de 6 metres que representa els primers colons de l'estat. Aquest pioner anònim porta una destral en una mà i una lona per protegir-se a l'altra, i està sol. Evidentment, la majoria dels pioners del Camí d'Oregon no estaven sols. Venien amb famílies com la d'Amelia Knight i veïns que feien pinya per sobreviure a la vida dura d'aquestes noves terres. Avui dia molta gent associa els estats del nord-oest amb la boira i la pluja. Però si ho comparem amb altres estats, les precipitacions de l'oest d'Oregon són si fa no fa com la mitjana de tots els Estats Units. No obstant, aquí la pluja sol ser més suau i sol caure durant períodes més llargs. Per això sembla que plou més del que realment plou. Les cascades ajuden a mantenir la humitat de la vall de Willamette, cosa que ha estat bona per als pagesos d'Oregon. Quan els colons blancs van arribar aquí, els nadius americans ja havien començat a talar els arbres per facilitar la cacera d'animals per menjar. Però els colons solien netejar el terreny per plantar-hi blat, que encara avui es cultiva en grans quantitats. Fa temps que els tractors han substituït els bous i els cavalls que feien servir els pagesos del segle XIX. La major part de les feines esllommadores del cultiu del blat ara estan mecanitzades i els guanys en la producció són remarcables. L'any 1850, els pagesos d'Oregon van produir uns 10 milions de litres de blat. 150 anys més tard, amb màquines que llauren, planten, cullen i baten,
La producció anual és de més de 1.760 milions, prou per fer més de 2.000 milions de barres de pa. La major part d'aquest blat es transporta a Portland i als mercats internacionals. El port de Portland és el centre d'exportació de blat més gran dels Estats Units. A les gegantines bodegues d'un vaixell de càrrega hi poden cabre fins a 50.000 tones de blat blanc tou, just de la mena que necessiten al Japó per fer fideus i galetes salades. Actualment, a Portland hi arriba el blat produït a tot l'oest dels Estats Units per embarcar-lo cap als països de la costa del Pacífic. Per manipular aquest volum enorme, es va construir un ascensor de manipulació ràpida del blat al llarg de 10 hectàrees del port a la Terminal 5. El gra arriba aquí en trens, es neteja i es passa per un embut cap a les boques de càrrega, fins que 70 milions de litres de blat omplen un vaixell. Alhora que el blat surt de Portland, hi entra un producte totalment diferent. Si condueixes un cotxe japonès als Estats Units, és molt probable que el comptaquilòmetres hagi començat a girar aquí. Per la Terminal 4 de Portland hi passen més automòbils que per cap altre port de la costa oest dels Estats Units i és el tercer a nivell nacional amb més de 240.000 cotxes a l'any. El primer carregament de cotxes va arribar a Portland l'any 1956, una remesa d'escarabats Volkswagen. Avui és més probable que siguin Toyota, Scion o Lexus. Les 3/4 parts dels cotxes que arriben aquí estan destinats a concessionaris d'estats que no són de la zona del Pacífic Nord-oest. Però això ens planteja la pregunta: per què les companyies de cotxes trien un port a més de 160 quilòmetres de l'oceà per descarregar els seus vehicles? La resposta? La sal. El port de Portland, per la seva situació continent endins, està molt menys exposat al corrosiu aire salat de l'oceà. El port es va establir aquí el 1850 perquè era el lloc més a prop de les terres de cultiu de Willamette on podien arribar els vaixells de vela. En aquells temps, això no era gaire més que un grapat de cabanes. Ara és Portland, una ciutat vibrant de gairebé 600.000 habitants a cavall del riu Willamette. El seu sobrenom? La ciutat dels ponts. 11 ponts travessen el riu i sense aquests ponts, Portland no seria el que és avui. Cap a l'any 1880, Portland era una ciutat dividida. De fet, encara eren 3 poblacions separades. A un costat del riu hi havia la Portland pròpiament dita, i a l'altre les comunitats d'Albaina i East Portland. Per poder competir amb Seattle com a potència regional, Portland havia de trobar la manera d'unificar-se. L'any 1887 es va construir un pont llevadís al carrer Morrison, el primer dels ponts de Portland. Un any més tard, els ferrocarrils de la Union Pacific van construir el primer pont d'acer de tota la costa del Pacífic. El pont original va ser substituït per aquest altre el 1912. És un pont de 2 nivells amb doble ascensor que es pot elevar fins a una altura de 50 metres per deixar passar per sota el trànsit fluvial. Per fer-ho necessita uns contrapesos que fan en total més de 4.000 tones. Els cotxes i el metro van per dalt i els trens, els vianants i les bicicletes per baix. A principis del segle XX, l'arribada de l'acer estructural va possibilitar que els enginyers construïssin ponts més llargs, més alts i més lleugers per travessar els rius. Gràcies en part a això, Portland va esdevenir una sola ciutat unida per ponts. Avui aquests ponts són una ruta popular de transport per a molts habitants dels 2 milions de l'àrea metropolitana de Portland. El centre de la ciutat competeix amb qualsevol de la costa oest i és conegut per ser un dels més verds dels Estats Units. Això va començar als anys 70, quan una agrupació de joves urbanistes van fer servir fons federals destinats a una autovia per construir una línia de tren lleuger que van anomenar Exprés de l'Àrea Metropolitana, o MAX. Actualment, l'ús del transport públic a l'àrea metropolitana de Portland és un dels més elevats de tot el país. I molt per damunt del nivell del carrer abunden els jardins dels terrats. Alguns edificis fins i tot es proveeixen d'electricitat amb els seus propis molinets eòlics. Però no hi ha cap espai verd a Portland com aquest. El Jardí Internacional de Roses dels Turons per damunt del centre de la ciutat
és un jardí experimental per cultivar-hi varietats híbrides. Aquí s'hi cultiven més de 400 tipus de roses. I s'hi celebra cada any el Festival de la Rosa, un esdeveniment que li ha valgut a Portland el sobrenom de la ciutat de les roses. El jardí és un llegat de Georgiana Barton Pittock, l'amor per les roses de la qual la va dur a organitzar una festa anual al seu jardí per ensenyar les flors a les seves amistats. Un cop a l'any, experts en roses d'arreu del món venen aquí per concedir el premi anual de la ciutat a la millor rosa de Portland. Georgiana i el seu marit Henry Pittock vivien dalt del turó en aquesta mansió. Tots dos eren pioners que havien arribat pel camí d'Oregon. Quan Henry Pittock va arribar a Portland l'any 1852, tenia 17 anys i no tenia ni un cèntim. 50 anys més tard, era un ric empresari, editor del diari Oregonian i un dels grans promotors de la ciutat. Pittock també era un àvid excursionista i va formar part del primer grup que va escalar la muntanya més alta i més emblemàtica d'Oregon. És a 80 quilòmetres del centre de Portland, però la seva presència en les vides i els esperits de molts habitants d'Oregon és profunda. El Mont Hood. Aquest monòlit s'alça per damunt de la vall del riu Columbia i tota la resta de pics de les cascades d'Oregon. Quan va veure la muntanya per primer cop, el naturalista John Muir va escriure: «Allà s'alçava el Mont Hood en tota la seva glòria, i tan impressionant que feia respecte, com si de sobte et portessin davant d'un ésser superior acabat d'arribar del cel». Va ser l'almirall britànic Samuel Hood qui va donar nom a la muntanya l'any 1792. Però cap escalador va aconseguir conquerir els vessants gairebé verticals per arribar al cim fins al cap de 50 anys. Cada any intenten fer el cim del Mont Hood unes 10.000 persones. 130 han mort en l'intent. La muntanya no ha patit una erupció important des de fa 200 anys i els científics diuen que hi ha una ínfima probabilitat que es torni a despertar durant les pròximes dècades. El Mont Hood és només un dels 16 pics volcànics de les cascades d'Oregon. Aquests pics s'estenen cap al sud des de la frontera nord d'Oregon amb l'estat de Washington. 5 d'aquestes 16 muntanyes continuen sent volcans potencialment actius. Hi ha el Mont Hood, el Mont Jefferson, les Tres Germanes i el cràter de Newberry. El 5è i més meridional pic volcànic d'Oregon no és conegut per la seva gran altura, sinó més aviat per les seves profunditats formidables. És Crater Lake, el llac del cràter. Durant milers d'anys, els pobles nadius de la regió havien reverenciat aquest lloc apte només per a xamans i caps. Els indis Klamath l'anomenaven Tum Sumne, la muntanya amb el cim arrencat, cosa que indica una familiaritat amb l'erupció catastròfica que hi havia tingut lloc. A mitjans del segle XIX, els buscadors d'or i els exploradors americans van arribar fins aquí i van poder mirar per damunt de la vora del cràter. Però no va ser fins a la dècada del 1870 que el gran llac enfonsat va ser notícia a tot el país, cosa que va canviar la vida d'un home. William Steele només tenia 15 anys i vivia a Ohio quan va llegir una notícia sobre Crater Lake en un diari amb què duia embolicat el dinar. Més tard va escriure sobre la influència que va tenir en ell aquella història i aleshores vaig decidir anar a Oregon i visitar aquell llac i baixar fins a l'aigua. Al principi es creia que el llac no tenia fons i que les parets eren massa rostes per baixar-hi. Ara se sap que el llac fa 592 metres de fondària, cosa que el converteix en el llac més fondo d'Amèrica. Està situat en una conca volcànica creada fa 7.700 anys, quan el cim del volcà Mazama es va enfonsar després de l'erupció. El 15 d'agost del 1885, William Steele va aconseguir navegar amb una petita canoa pel llac i va batejar el con de cendra que s'eleva uns 233 metres per damunt de la superfície amb el nom de l'Illa del Mag, perquè li recordava el barret d'un mag. Steele va convertir la protecció del llac en l'objectiu de la seva vida i els seus esforços van aplanar el camí perquè el president Theodore Roosevelt declarés el lloc Parc Nacional l'any 1902. Steele el van nomenar comissari del parc, un lloc que va mantenir fins a la seva mort l'any 1932.
Des de llavors se'l coneix com el pare de Crater Lake. Ecologistes, aventurers, pioners. Aquestes són les persones que han forjat la història d'Oregon. Les tribus índies americanes que pesquen en el seu gran riu. Els colons plens d'esperança que van travessar els seus cims per arribar a les planures fèrtils de Willamette. Els esforçats pagesos que encara llauren el seu sol. I els buscadors d'emocions, que mantenen viu l'esperit aventurer d'Oregon.